Pobre Marc, sempre has de fer tard. Des que et van fer funcionari, arribes tard tots els dies. Has vingut a les 9? Home, són les 8, Ah, vale. Perdó. Sí, ara fas la pilota, no? Claro. M'has sentit que al costat de comprar una coseta? Perquè són de xocolata, si no? Després ho repartirem, Quiquet?